una passada que li ha col·locat Enguen en profunditat i Sanabria ha guanyat l'esquena de la defensa molt més ràpid que els centrals. Xut creuat, primera ocasió del Barça, primer gol del partit. Gran moviment d'atac. El més interessant que hem vist al Celtic, aquest d'on que s'entra, Johnston. Toni Sanabria té força, té fe, té confiança per buscar un cacao. Si fa la meitat de bé que el xut anterior, atenció, Toni Sanabria. Gol! Missil de Toni Sanabria, que marca el segon gol del juvenil del Barça. Quin cacao de Toni Sanabria, imparable! Quina paràbola, quin golaç! Espectacular el juvenil del Barça. Escoceses superant un Celtic poderós físicament, marcant la victòria del juvenil del Barça. Àngel Alcolea, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que t'ho hagis passat bé com nosaltres. Com...